18 left echo 5, you are in place for takeoff. L'acrobàcia, la velocitat i l'espectacle ompliran el cel de Barcelona el proper cap de setmana a la Festa al Cel. Aquesta avioneta Garmin 1000 és un dels 70 parells que participarà al Festival Aeri. Sobrevolaran el front marítim de Barcelona, des del Fòrum a l'Hotel W, en horari de migdia a tarda, per tal que el sol no impedeixi l'observació de les aeronaus des de les platges de Barcelona. Hi ha la presència d'avions històrics que mai havien vingut, dos caces militars F-16 que no havien vingut mai, amb acrobàcia vindrà el tercer del món, després hi haurà el salt base de l'Álvaro Butó i companyia, que es tiren en paracaïdes amb un traje de ratpenat i que aconsegueixen quasi volar. De fet, obren el paracaïdes quasi per poc, perquè si no quasi ja aterrarien ja amb aquest traje que porten. I això és molt espectacular, perquè és molt innovador, és molt important de veure. Enguany, la Festa al Cel es repartirà en dos dies, el dissabte i el diumenge, i celebrarà el centenari del primer vol a motor a Catalunya. El Festival Aeri s'ha convertit en una de les exhibicions de vol més importants d'Europa, però també és un gran esdeveniment de ciutat. És un festival aeri que combina l'activitat aeronàutica amb activitats, altres tipus d'activitats vinculades al cel. No? Aquest any, diguem-ne, molt especialment, potser el més rellevant, és que intentarem batre un rècord, intentarem fer volar 500 estels a la vegada, que repartirem el diumenge a la tarda, a partir de les 6 de la tarda, i per tant convido tots els ciutadans de Barcelona a acostar-se a la platja a fer volar un estel i batre el rècord. Recordeu que recomana utilitzar el transport públic, que reforçarà el motiu de l'esdeveniment per accedir a l'acte que posa el punt final a les festes de la Mercè.